passa la sang al ballatí, perquè no us ho he dit, però sóc de Canàries. I de fet és la disciplina que he practicat durant més temps. El que passa és que des que vaig començar el metro de tancament vaig haver de deixar la formació. I bé, em donava bastanta ràbia perquè portava un bon nivell i en aquell moment estava donant classes de salsa i de ritmes llatins i també estava en una companyia de dansa llatina. I bé, vaig estar en un musical que es deia Train to Hollywood i bé, més cosetes. La dansa contemporània la vaig conèixer fa 2 anys en un intensiu d'estiu i em vaig enamorar. La veritat és que et treu moltes sensacions de dins i et converteix en un autèntic missatger de les emocions. I de fet ara estic com en fase d'enamoramiento con ella. La dansa polinèsies, doncs fa molt poc que l'estic coneixent. De fet és molt més que fer només uns passos a ball, sinó que és aprendre una cultura. De fet amb el meu grup Tahonga el que fem és cultura Rapa Nui, de l'illa de Pasqua. I llavors hem de cantar amb aquest idioma, també fem tallers, confeccionem la roba i els instruments com es feia abans. És molt místic. I de la dansa aèria, doncs hem fet un grupet molt, molt bo i ens acabem d'ajuntar com a formació, es diu Air Project One, i encara que ens queda molta feina per fer, el nostre gran repte és fer actuacions a les façanes d'edificis molt emblemàtics de Barcelona. Són totes aquelles modalitats de dansa on balles allunyat de terra. Exemples poden ser aro, teles, dansa vertical. En molts casos fa una combinació de dansa contemporània amb acrobàcies. Llavors has d'agafar un bon nivell tant de físic com d'elasticitat i molta tècnica i molt treball continu. De fet, jo vaig conèixer aquesta dansa fa un any, no arriba un any, a ONER. ONER és la primera escola de dansa vertical d'Espanya i vaig flipar. I de fet ara estic venint 4 dies a la setmana on faig dansa vertical, que és penjada d'una corda amb un arnès i balles sobre la paret. També faig dansa aèria, que també penges amb una corda amb arnès, però balles o a l'aire o al terra. I també faig acrobàcies de terra. Amor. Amor de veritat. Ballar em fa molt feliç, em dona sentit a la vida, em fa més humana, em connecta més amb les altres gens. I quan puges a un escenari estàs oferint tot això a qui t'està mirant. Això és molt bonic, no? Sí. Uf! Doncs la veritat que treballant de nit al metro i a més que en els dies de festa el necessito per actuar o assajar, tinc molt poc temps. L'última cosa va ser a l'octubre, vaig anar a veure Josis, que és una companyia emergent que es diu La Jove de la Galeria i fusiona dansa, circ i narrativa. Va estar superbé.